A celebrar avui de matí, els flamencs romanien aliens a l'enrenou creat al poble des d'ahir amb la decisió del Consell de Govern de trametre al Parlament el projecte de llei de la declaració del Parc Natural d'Estrenc celebrada a Campos perquè es debati en la cambra autonòmica i previsiblement l'aprovi enguany mateix. L'àmbit de protecció del parc serà de 2.225 hectàrees marines i 1.448 de terrestres. En el govern li demanem una escola nova, en el Consell li demanem una carretera de llum major, amb unanimitat amb la voluntat de la immensa majoria dels veïnats, i el govern i el Consell no morfan aquestes coses i en canvi venen a Campos i m'on en fan una que no volen la immensa majoria de campaners i esperant que en tramitació parlamentari qualque grup, jo ho demanaré en els meus representants del Partit Popular en el grup parlamentari que facin totes les esmenes i les al·legacions en tramitació parlamentari perquè puguin reunir les sensibilitats i la voluntat de la immensa majoria del poble de Campos i en el final d'aquesta tramitació, d'aquesta llei, pugui sortir una cosa diferent de la que ara proposen. Un dels punts que han generat més controvèrsia entre les parts és la dels aparcaments, que finalment seran tres, amb una capacitat màxima de 1.500 vehicles. El parc enclausurat fa 3 anys perquè no tenia autorització queda definitivament fora d'ordenació. De les 169 al·legacions que ha rebut el govern, els dos períodes que ha tingut en exposició pública el projecte de llei, n'ha acceptat algunes, com per exemple excloure de la delimitació del parc la zona de serveis portuaris d'Escoto, incloure la caça no intensiva en els vedats que està permesos segons un pla tècnic en vigor i permetre les activitats d'allotjament i explotació turística legalment establertes. L'únic que crec que en el final es penja la medalleta de dir nosaltres hem fet un parc natural en Estrenc. Estrenc està protegint, no se pot construir, no se pot fer res, és un anell. O sigui, aquesta via d'urgència i aquestes presses no denota ni participació ni ganes. Jo per jo està bé, perquè el que és la platja d'Estrenc i el que és celebrar i el que és això no podria comptar aquesta pressió que s'aguanta. Hombre, nosaltres és feina que lleven a Campos, si poguessin construir-ho seria diferent, però... També s'ha acceptat l'adquisició d'una parcel·la a les Covetes per destinar-la com a aparcament. Els doblers obtinguts hauran de revertir en el parc natural.